L'exposició de la Colla Gegantera de Cardedeu es troba a la planta baixa del museu, on hi ha tota la trajectòria dels 100 anys. Des de finals del segle XVII a Cardedeu se celebraven unes processions religioses en honor al Sagrat Cor de Jesús i es feien portar gegants que acompanyessin les processons, gegants jugats, fins que bueno, un bon dia el senyor Gonzalo Masó i una colla d'estiuejants van decidir doncs, tenir uns gegants propis. L'any 36 doncs, van ser cremats amb tot l'església de la parròquia. Llavors l'any 43 es van tornar a promoure uns gegants nous, també la família Masó, i a partir de l'any 43 tornem a tenir els gegants. A la primera sala s'hi troba els inicis dels gegants i la família Masó, impulsors dels primers gegants de Cardedeu. A la següent sala s'hi troba la cremada dels gegants de Cardedeu, la sala multimèdia amb un vídeo de sortides dels gegants als anys 90 i els capgrossos i gegantons. A l'última sala hi ha exposat el gegant Montseny, que defineixen com un nou concepte de gegant, estrenat el 1998. A la mateixa sala ens exposen els instruments i la música que acompanyaven els gegants i que encara acompanyen el grup Tres Quartans del Gall. Finalment hi ha una mostra de tot el vestuari de la colla gegantera i el que era un aperitiu de les sortides dels gegants. L'exposició estarà a la planta baixa del Museu Arxiu Tomàs Balvei fins l'11 de setembre.